countdown through the haze in the face of defeat, yeah. I was ruled out with no bailout on my own, all alone, left to bleed out. But I rose up from the ground, just like I was spellbound. All the odds were against me, so I picked up the pace, and now I'm in the race. Give me some space. I'm a movement and I ain't losing. Gonna go, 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 go. Like a bullet, won't take no bullshit. You should know, no, no, no. I'm about to explode. So I've been told that I should fold and give in. I can't win in this game, no. But you can hear me laughing. I'm the new thing in this field. You should kneel instead of me now. Yeah, I rose up from the dead. Your words inside my head. All the odds were against me, but now I'll lead ahead with grace. I'm winning this race. Give me some space. I'm a movement and I ain't losing. Gonna go, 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 go.
con José Manuel García Barragán i el Xàbia. La màquina ropa, Horizon s'ha classificat primer i segon, les màquines de Llevell Xàbia, i el tercer el nostre ha aconseguit pujar a pòdium. Espectacular! Volem a la primera dona entrar en línia de meta aproximadament. Eixe aplaudiment per als corredors que van entrar en línia de meta. Ahí tenim a l'atleta de Benidorm. Corredor de Benidorm, que després ja aconseguirà. I la primera dona, ahí tenim Maria Isabel Ferrer, continua sent la reina del circuit, l'atleta de Llevell Xàbia, avui així a Calp, continua estant. Bé, molt bé, esta carrera és molt xula, a part ha estat un dia espectacular, no fem massa vent, així que ha permitit fer bons ritmes i m'agrada molt esta carrera, així que molt bé. Molt animat i damunt és que també té molt de canvis per distintes zones i entonces la fa entretinguda. Jo vaig carrera a carrera, intentaré completar-ho lo millor possible, però ja dic, vaig carrera a carrera y disfrutando. Pues nada, hoy lo habíamos preparado muy bien, veníamos de correr Ibiza la semana pasada, el Campeonato de España, nos salió un ritmo de 3.15, hoy un circuito muy bueno, plano, algún repecho, nos ha salido a 3.15 también, hemos cumplido con nuestras marcas y nada, toda la carrera hemos ido un grupito hasta el 5 o 6 kilómetros y Rob y yo, Rob de mi club, que somos veteranos, tenemos más de 40 años los dos, la destaco porque ha cambiado la meta, ahora la han puesto aquí lo plano, pero nos toca subir la antigua meta y no, pero está bien. El ambiente es siempre estupendo, han venido un montón de gente, no, la verdad es que no me esperaba tanta gente
Y sí, encantado, la verdad es que súper bien. Hace 2 años y pico estaba lesionado. El año pasado me preparé fuerte, llegué al circuito, tenía el último dorsal, gané el circuito el año pasado, este año he corrido con el 1, no quería quedar muy mal y mira, he conseguido ganar gracias al entrenamiento y el esfuerzo que he hecho y esperemos seguir así, estar entre el primero, segundo, quedar de los 3 primeros en casi todas las carreras, a todas las que vaya y acabar el circuito de los 3 primeros, mi objetivo es de los 3 primeros.
Para el club ha sido un caos, pero bueno, ha salido todo bien, estamos muy contentos, día soleado, recorrido nuevo, pero muy bien, todo muy bien. Muy agradecidos a toda la gente que ha venido, más de 1100 participantes, encantados. El recorrido general todo ha sido positivo, la gente muy bien, muy contenta, se hacen los 2 paseos marítimos, vistas al Peñón. La gente muy contenta con el recorrido de Calpe. Encantados con recibir a toda la gente que viene. Nueva ubicación, nueva salida y nueva meta desde el polideportivo para que estemos todos más cómodos, más espacio. Día estupendo. La verdad es que estamos todos muy agradecidos. Bueno, pues la veritat és que comença bé la primera carrera, Calp, un ambient magnífic. Aleshores, sembla que haurem batut el rècord de participació. Ara mateix en inscripcions portaven 250 inscrits més que l'any passat. La gent té ganes de circuit a la Marina, la gent té ganes de córrer, la gent té ganes de gaudir del nostre territori, de la nostra comarca, i la veritat és que avui així en Calp s'ha vist un ambient formidable. Estem molt contents de la participació i de que la gent cada vegada faci esport, que és lo interessant i lo bo. Calp m'ha sorprès, la veritat és que tenien els seus dubtes, tenien un recorregut ja organitzat i quadrat. A última hora les autoritats per qüestió de trànsit i per seguretat, per no tallar la població, van tindre que modificar i em sembla a mi que un gran acert, gràcies a Aitor Cabeza, el president del Club d'Atletisme Irun Calp, i a tot el seu grup directiu com Lorena Pérez, que han acertat. La veritat és que aquesta volteta diferent que hem fet al principi m'ha sorprès a tots, i m'ha sorprès per a bé. Després, clar, que diu que els últims 4 o 5 quilòmetres al costat de la mar, al costat del penyal i deixant el penyal darrere i totes les vistes, no es pot demanar més. És que gaudim d'una comarca impressionant. Bueno, recordar que el circuit torna a obrir inscripcions a partir del dilluns. Estan ja obertes inscripcions per a tot el circuit en si. Se tanquen sempre el divendres per a fi de quadrar el tema de logística de dorsals i poder estar tot organitzat i tot quadrat, i que les inscripcions de Xàbia la propera setmana, tenim Xàbia, que és la que obria habitualment el circuit, el tenim ara en la segona etapa, la segona carrera, que segur que també va ser un èxit de participació perquè és homologada, és federada, hi haurà molta gent que vindrà a registrar la seva marca. De fet, ja m'han comentat molta gent que no va poder anar al 10K d'Ibercaja i assistirà a Xàbia. O sigui, és que el circuit a la Marina Baixa, a la Marina Alta, perdó, en les proves que té, està ja arrelat a tota la comunitat valenciana i la gent ens busca, i la prova de Xàbia, per exemple, que està homologada, és un reclam també interessant. I les inscripcions, el que he dit, ja estan obertes sempre. La carrera fins el divendres a les 12 del migdia es poden apuntar, tant al circuit en si, en general, com a la carrera solta de Xàbia.